I Am The Best també tenia moltes ganes de fer-la ja perquè al final és una coreo com nostra, que l'ha fet en gran part la Luz, això ho hem de dir, que tenia moments molt guais i pensàvem també que hem vingut aquí a impactar amb un concepte diferent del que s'havia vist i aquell dia crec que ens va anar bé. Esperàvem més, però ens va anar bé. Volia dir-vos que m'encanta el vostre outfit, esteu guapíssims, la veritat, a mi tot el que brilli m'encanta. Llavors, per aquí, molt bons punts positius. Per lo contrari, us he de dir que sí que he vist una micona de descoordinació, jo crec que vosaltres també ho heu notat, una micona entre vosaltres. Hi ha hagut algun fallito en el sentit de que us heu equivocat, però heu arribat ràpid a la posició, així que bé, però bueno, per les pròximes sí que està una mica més atent a això, a tema coordinació, però la coreografia molt guapa. S'han vist l'esforç, s'ha vist que esteu molt més connectats, esteu ballant tots junts i amb molta força. No com abans que es veia com... Sí, ballant bé, però estàveu més units ara. I l'expressió superbé, superbé. Si seguiu així, molt guai. Bueno, amb les puntuacions d'aquesta coreo va ser com un alliberament per tots, suposo, perquè portava molts programes amb puntuacions baixes o normals i de cop va ser com... Vam treure tot lo acumulat. Jo per almenys m'he emocionat molt per això, perquè tenia molta tensió acumulada i tindrà una valoració bona per fi, va ser com una sensació molt bona. A més, sent una de les proves que nosaltres mateixos hem creat les coreos, és com una valoració positiva extra. 3, 2, 1... Aixequeu les paretes! Bueno, per aquí hi ha bastant taronja. Per aquí hi ha bastant taronja, sí. Taronja. Així que els vots de la segona prova queden de la següent manera. En primera posició, Ion amb un 8,40. Estic d'acord amb tu, però també penso que en el moment de les crítiques del jurat també va ser dur. O sigui, Be Mine potser podíem haver donat més de nosaltres o posar algun moment més uau. Perquè el moviment estava molt bé, molt precís, però estava molt lineal. Sí, jo anava a dir exactament el mateix, que ho he vist com molt lineal. I, a veure, els canvis de posicions estaven guais, perquè estava guai, però sí que és veritat que era molt lineal i faltava com un punx de dir, com per exemple heu fet a l'interior, heu fet la moto, sabeu? Clar, després veure a exterior que no hi ha aquest punx, se'ns ha fet curt i lineal. També sabíem que a interior teníem moments icònics, saps? I potser per fer com més balanç ho vam posar així, però jo estic molt contenta amb tot el treball que hem fet i ho tornaria a fer, crec que tots, al final.